El 5 de gener arriben els Reis Mags a Ulldecona. I fins que no arribin, la penya barcelonista i Ulldecona per la independència us faran passar la tarda de forma familiar i divertida. A les 5, a la plaça Sales i Ferrer, encendrem l'arbre dels desitjos. Tindrem xocolata i melindros. En un 2014 històric, et consultem. Vols venir a la xocolatada? En cas afirmatiu, vols sucar el melindro? No es, por tanto, una vez, han sido dos veces. Muy bien, Xavi.